Com contribueix Sant Pere de Ribes a construir un món millor? Vivim en una realitat on les petites accions locals tenen un impacte global. Per aquest motiu, tots som responsables del que passa al món i hem de cooperar per aconseguir una vida més justa per tothom i respectuosa amb el medi ambient. En aquest context neixen els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, un conjunt de 17 objectius mundials que, entre d'altres, inclou erradicar la pobresa i ser sostenibles d'aquí a l'any 2030. L'Ajuntament, el Consell Municipal de Cooperació i les ONGs que en formen part porten temps lluitant per assolir alguns d'aquests reptes. L'educació per al desenvolupament és un d'ells. I per això, els governs locals estem actuant com a eix vertebrador dels diferents actors de proximitat implicats. Persones, escoles, centres cívics, museus, ONGs, entitats, associacions i mitjans de comunicació, entre altres. Una xarxa de coneixement, aprenentatge i col·laboració amb una gran capacitat per transformar el nostre entorn. Des del Consell Municipal de Cooperació estem decidits a treballar per una societat més justa, solidària i oberta als reptes d'un món global. I tu, també vols fer el possible per un món més just i sostenible?